Em direu què faig a la barra d'un bar? Doncs mireu, què hi faig? És que és fi de mes i acabo de treballar i estic una mica cansada. Sabeu que tinc ganes de prendre'm un còctel. I he vingut aquí perquè el Miquel m'ha fet un còctel que és per morir-s'hi. Sabeu quantes coses porta aquesta meravella? Voleu que us ho expliqui? Doncs mireu, com a primer ingredient porta rom. Porta xarop de figues, imagineu-vos, xarop de figues, la dolçor. Porta licor de regalèssia, com la infància, no? Porta llimona, una mica de vitamina C, potser. Porta bitter d'espígol. Sabíeu que existís el bitter d'espígol? Potser per relaxar-nos? Porta també clara d'ou, al·lucinant, clara d'ou aquí dintre. Potser perquè doni consistència, que us haig de dir, és la millor proteïna del cistell de la compra. I porta també cervesa, bona cervesa de 6 graus. I, com a punt final, porta una estrella d'anís. Clar, què us haig de dir sobre això? Que alimenta molt, que té moltes vitamines? Home, algo de vitamina B sí que té. Però potser el millor que té és que ens dona aquest espai per relaxar-nos, per parar-nos i per dir, doncs ara aquesta estona és meva. Per tant, gràcies al Miquel, jo ara pararé durant uns minutets i disfrutaré d'aquest deliciós còctel. Tindríeu que fer el mateix.